Cine dins del cine de la mà de Pedro Almodóvar. Tots els temes repetits 1001 vegades dins la seva filmografia tornen a aparèixer ara a Los Abrazos Rotos, una pel·lícula sobre la recerca del passat. Poques presentacions aixequen tanta expectació com les de les pel·lícules d'Almodóvar. Els cinemes Aribau de Barcelona es van omplir de premsa i curiosos per veure la nova pel·lícula del director manxec i escoltar les seves paraules i les de l'equip artístic, encapçalat per l'oscaritzada Penélope Cruz. La multitudinària presència de mitjans de comunicació va aguantar amb impaciència l'arribada de les estrelles, en un fotocol i posterior roda de premsa digna de les presentacions més glamuroses. A la roda de premsa, com sempre, Pedro Almodóvar va convertir-se en geni i figura, comentant la pel·lícula amb els periodistes i explicant 1001 anècdotes del projecte. Los Abrazos Rotos és una de les seves obres més complexes, plena de subtrames i amb diverses lectures. Intentarem resumir el seu argument en poques línies. Lena, escúchame, Lena. Harry Kane és un director de cinema que ha quedat cec després d'un accident. Ara redacta guions a Diego, el fill de Judit, la seva representant. Quan apareix un misteriós jove a la seva vida, un director de cine que li vol encarregar una història, Harry decideix enfrontar-se al seu passat i comença a relatar a Diego la seva vida anterior, quan era Mateo Blanco, el seu nom vertader. Llavors va conèixer Magdalena, una noia que vol ser actriu. S'enamora d'ella tot i que sap que viu amb un ric empresari, Ernesto Martel, a qui li deu un gran favor. La història de Mateo, Lena, Diego, Judit i Ernesto és una història d'amor dominada per la fatalitat, el gelos, l'abús de poder, la traïció i el complex de culpa. Una història emocionant i tràgica que ens recorda inevitablement a l'admirat Douglas Sirk i també molt a Hitchcock o potser més a Brian De Palma. Per Almodóvar és una pel·lícula que parla d'emocions i també busca provocar-les. Bueno, es una película en todos los aspectos básicamente emocional, con emociones. Las emociones yo creo que no se las puede tipificar ni de buenas ni de malas, ni de morales o inmorales, porque tan fuertes y tan intensas son las emociones que siente el personaje de José Luis Gómez, digamos el villano de la película, como las que siente Penélope, la heroína, o Lluís Omar, que es uno de los héroes, o también el más, no ambiguo, pero el más complejo de los personajes, el de Blanca Portillo, que son emociones que implican una enorme generosidad, ilimitada generosidad para con el personaje de Lluís y al cual, sin embargo, ha traicionado, lo cual esa generosidad va unida a un complejo de culpa brutal. Digamos que es una película romántica donde hay varias historias de amor que se cruzan para hacer más desdichados a sus protagonistas y que, bueno, este drama tiene en algunos momentos tintes de thriller. Per explicar-nos el passat dels personatges, Almodóvar viatja contínuament entre l'actualitat i els principis dels 90. Harry Kane i Mateo Blanco són el mateix personatge, però amb dues vides diferents. Almodóvar insisteix en la importància de recuperar la memòria del passat. Si me quieren y tú no les pones en mi contra, lo aceptarán. Eso debiste decírmelo antes de casarnos. No es que yo, como narrador, tenga que explicarle al espectador qué es lo que pasó en ese pasado que Mateo Blanco no quiere ni recordar hasta el punto que se cambia de nombre para que ese pasado no exista siquiera. Lo que pasa es que eso uno lo puede intentar, puede cambiar de nombre, puede decir no me acuerdo de tal cosa, pero la memoria está ahí. Y además, y es importante además que la memoria esté, aunque uno no quiera recurrir a ella. Y a veces la memoria en todos los aspectos, y no solo hablo ya de la memoria de las personas en sus asuntos sentimentales, en este país la memoria histórica es un problema y es un tema muy importante para todos nosotros. La memoria es importantísima y es importantísima que no se pierda. Un pueblo sin memoria, quiero decir, eso sería malísimo para un pueblo y para una persona también. Él cree que pierde la memoria, pero no la pierde. Dime la verdad. La gente no se cae por la escalera. Eso solo ocurre en las películas. Apaga la voz, Mateo.
Los Abrazos Rotos és una pel·lícula amb una cinefília molt rica, plena d'homenatges i referències a títols concrets, a imatges prou conegudes del setè art i, sobretot, de l'ofici de fer cinema en general. Lluís Omar és Mateo Blanco, l'alter ego d'Almodóvar a la pel·lícula, un director que ha passat per moltes aventures i que les adapta en forma de comèdia o de drama a les seves pel·lícules. En un moment de la història, quan ja ha perdut la vista, Blanco diu que una pel·lícula s'ha d'acabar encara que sigui a cegues, tota una declaració de principis. Y sí, necesito algo. Yo creo que esto engloba también, por un lado, mi pasión por el cine y mi obsesión por poner la palabra fin a las películas. Hay directores que opinan lo contrario, que las películas nunca se terminan y nunca están terminadas. Pero, bueno, los directores tenemos mucha neurosis. Esa es una neurosis que no comparto. Creo que además las películas no solo hay que terminarlas, sino que hay que asumirlas. Enfócame. Malgrat que el personatge al voltant del que gira tota la trama és un home, són novament les dones les grans protagonistes de la pel·lícula. Penélope Cruz interpreta a Elena, l'objecte de desig de Mateo Blanco i també d'Ernesto Martel, i Blanca Portillo és l'assistent, la dona de confiança del director. Elles dues són la seva família en el passat i el present. ¿Necesitas algo? Penélope, precisament, interpreta a una aspirant actriu. A la seva vida només hi ha trobat entrebancs, però gràcies a Mateo aconsegueix tirar endavant el seu somni. Yo creo que Elena tiene talento y no ha tenido una oportunidad ni tiempo ni un momento libre al día en el que haya podido compartir sus sueños con nadie, en el que se haya podido atrever. Es una superviviente, ha sido sacar adelante, ayudar a la gente que tiene a su alrededor, a sus padres en este caso, y no se ha atrevido, o sea, se le hubiera caído la cara de vergüenza de compartir por ejemplo, con sus padres. Tengo este sueño, o sea, le parecía algo ya casi que rozaba lo imposible, casi había tirado la toalla. Penélope Cruz va aprofitar la roda de premsa per tornar a elogiar a Pedro Almodóvar. No va cridar el seu nom als quatre vents com quan li va entregar l'Oscar, però va destacar la seva capacitat de treball i l'exhaustiva etapa d'assajos dels actors. Descansar. Pedro tiene una manera muy concreta de trabajar. Hay directores a los que no les gusta ensayar, te piden que te prepares por tu cuenta y luego ya te unes cuando empieza el rodaje. Pero con Pedro se ensaya y se ensaya durante muchos meses. Entonces, aunque él nos da el guión con mucho tiempo, todo eso lo hacemos con él. O sea, desde las primeras reuniones, conversaciones en el deseo, conversaciones durante horas sobre los personajes, hasta que los personajes se empiezan a poner de pie, empezamos a pasar las escenas, hasta encontrar cada look de cada personaje, todo eso se hace con él. Entonces yo disfruto mucho de ese proceso y él nos dedica muchísimo tiempo y tiene mucha paciencia con los actores. No todo el mundo te dedica meses. Yo me imaginaba algo así, pero nunca creí que lo hicieran tan pronto. La roda de premsa de Los Abrazos Rotos va ser gairebé un monòleg de Pedro Almodóvar. Va explicar les escenes que s'han eliminat del muntatge final i que es podran veure en la futura edició del DVD i va convidar els espectadors a imaginar la seva pròpia versió o desenllaç d'algunes de les escenes que queden obertes al film. Perquè aquest drama disfressat de thriller obre moltes portes i no les tanca totes. L'ombra de Hitchcock és allargada i planeja sobre tota la història. Fins i tot la música recorda constantment a passatges de Con la muerte en los talones o Psicosis, i Penélope Cruz es converteix en una atracció fatal tan irresistible i perillosa com la Kim Novak de Vértigo, perseguida per un passat que vol continuar sent present. Mejor que no te lo imagines. Es una mujer condenada por la fatalidad. Que eso, además, casi te diría que es algo que pertenece al género que estoy contando. La paz esa le dura muy poco. Un thriller, una comèdia, un drama, pel·lícula d'acció, de cine dins el cine... Los Abrazos Rotos és tot això i molt més, però sobretot és 100% Almodóvar. I com sempre tindrà seguidors incondicionals i detractors radicals. Per això, la millor manera d'acabar el reportatge és amb una frase del propi director manxec. Yo también me acuerdo de los ladridos del perro. Yo es así como veo el cine, pero hay 1000 otros modos de hacerlo.